Pirme patrocina aquest programa. Bon dia, ja tenim aquí el canvi de temps anunciat. Vent que ha arribat de manera puntual després del pas d'una línia de front que ja dèiem que no seria especialment activa quant a precipitació, però que una vegada passat aquesta línia de front bufaria el vent. Aquí on primer s'ha notat segurament l'entrada de vent de mestral en el sector de les Pitiüres ha estat en el ponent d'Eivissa. Lògicament, és una de les bandes més exposades i precisament podríem dir que ha estat una de les primeres bandes de top balears que s'ha notat el canvi avui. D'Eivissa visitam també altres punts de Balears per saber de quina manera avui de matí a poc aquest temporal, el gruix del temporal encara està per arribar, però a mesura que passava el dematí també avançava el gruix d'aquest mateix temporal. Així, d'aquesta manera, la costa de Menorca, el vent i sobretot les ones, perquè la situació marítima ara mateix és bastant complicada, a punts del nord de les illes especialment, així, d'aquesta manera, com dèiem, s'aixecava avui de matí després de que fes una petita brusca, un litre per metre quadrat a Ciutadella, no és gaire. I el darrer punt de contacte, la costa nord de Mallorca, que és segurament una de les bandes on ara mateix el temporal pega més força. Avui de matí, a mitjan de matí, imatges del port de Valldemossa, una de les bandes clàssiques, podríem dir, del mestral. És un dels llocs on el mestral hi pega segurament amb més força. Abans d'entrar en matèria i explicar-vos un poquet el temps que està per venir aquestes pròximes hores, que ja han dit d'entrada que el gruix del temporal encara ha de venir entre avui cap vespre i aquesta pròxima matinada, repassarem també les dades més significatives d'aquest temporal, que deien d'entrada que és un temporal atípic per ser un mes de setembre. Si tinguéssim un temporal d'aquestes característiques entrat ja al mes de novembre o fins i tot als mesos d'hivern, no quant a temperatura, lògicament, però sí quant a registres de vent, seria un temporal normal. Però dins un mes de setembre ja deien d'entrada que això no és gens habitual. De fet, en alguns casos, fins i tot, s'atraca valors de rècord. A la Serra d'Alfàbia, 121 km per hora. El rècord d'un mes de setembre d'aquesta estació són 122 km per hora, però amb un esclafit conventiu, no amb una ventada general d'aquestes característiques. Per tant, és un fet bastant inusual. El Castell d'Aragó, 111 km per hora, i fora de les àrees de muntanya, destacant a Cala Galdana, Menorca, 69 km per hora, o l'aeroport d'Eivissa, 68 km per hora. S'han superat els 70, 80 km per hora, a nombroses bandes de les Pitiüses, també. Onatge màxim de 6,5 metres a les 10 del matí, a la boia de Sa Dragonera, 4 metres també a la boia de Maó. Per tant, dades significatives, insistim que el gruix encara està per arribar. Per saber un poc més com està la situació, ja sabeu que cada divendres visitam qualque punt amb exterior i ara mateix en Tomàs Miró mos contarà un poc com està la situació en aquests mateixos moments a la costa nord de Mallorca, concretament al port de Sòria. Bon dia, Miquel, així és, som al Far de Moleta. Avui hem pujat aquí per contar-vos una miqueta quina és la situació que tenim i quins són el canvi de temps que notarem durant aquest cap de setmana amb l'arribada d'aquest vent de mestral que ja bufa amb força a molt de punts de les illes. Ja podeu veure la situació mirant cap al port de Sòria, una situació marítima ben complicada i en cors de vent que ja han superat els 100 km cap als cims més alts de la Serra Tramuntana i fregant-los també en algunes zones de les Pitiüses, fregant els 20, els 80 cap a la Savina, una situació complicada. I per què s'arriba? Doncs bé, per aquesta borrasca intensa que ja ha nombrat el Servei Meteorològic de Bèlgica, com a Odet, que el seu nucli es troba cap al nord d'Europa, però que aquí ens fa arribar aquest vent de mestral i aquesta situació marítima també complicada. Precipitacions, poqueta, de fet podeu veure el cel. Ara mateix gairebé destapat i només han tingut qualque ruixat a Menorca, veurem si el cap de setmana poden veure una miqueta de pluja, però no serà el protagonista d'aquest canvi de temps. Sí que ho és aquest vent de mestral que de fet ja ha fet que l'Agència Estatal de Meteorologia activés els avisos taronja a Mallorca i a Menorca durant el dia d'avui per cops de vent que a la Serra Tramuntana podrien superar els 120-140 km/h, sobretot als cims més alts i també en algunes zones dels caps de les illes, i a la resta de Mallorca i de Menorca podrien superar en aquest cas els 80-100 km/h, per tant una situació complicada. A les Pitiüses tenim a Vic Roc, en aquest cas per vent, en cost de 80 km/h ja et superen a punts de la Savina a Formentera. I l'estat de la mar també serà complicat, de fet ja ho és, superam els 6 metres d'altura màxima en alguns punts de l'arxipèlag i esperam el mestral amb força 7-9
i també ones de 3 a 5 metres d'altura significativa, l'altura màxima podria ser major, de fet, ja ho és a hores d'ara. Veurem que durant el cap de setmana aquests avisos es aniran mantenint, tot i que sembla que podrien tenir una treva a partir de dissabte, migdia, però al cap vespre es podria reforçar una miqueta. A tot això, aquest canvi de temps no només vendrà acompanyat d'aquest vent intens, atípic per ser un mes de setembre, sinó també ho farà per una davallada de les temperatures que ja es nota respecte als valors que varen tenir durant el dia d'ahir. Si veiem el gràfic, podem veure com ahir arribaven amb unes temperatures màximes fregant els 33 graus cap al nord de Mallorca, a Pollença. Avui res a veure. La màxima queda entorn als 21, per tant 12 graus de diferència respecte als termòmetres que van tenir durant el dia d'ahir. A Eivissa també hi 32 graus, avui queda entorn als 25, a Formentera 31-25, també a hores d'ara, i a Menorca la davallada també és notable. Ara mateix aquests valors entorn als 23 graus a Ciutadella, a Maó i a Palma, també una diferència de 10 graus a la universitat respecte als valors que van tenir durant el dia d'ahir. De fet, la màxima d'avui s'ha registrat al vespre, el que no és habitual, perquè les màximes solen registrar durant les hores centrals del dia. Doncs bé, avui la temperatura va minvant i a nit tornarem a tenir les mínimes. Per tant, serà una arribada de la tardor, ha arribat aquesta setmana i ja es deixa notar amb aquests cops de vent i amb aquesta davallada notable de les temperatures que es mantindrà durant tot el cap de setmana. Gràcies, Tomàs. Salom. Anem a veure més imatges en directe. Ara mateix aquí podem veure la Mola a Pollença, mirant precisament cap a la badia. Cel pràcticament estirat, només hi ha qualque petit nígol. Una vegada ha passat aquesta línia front, els nígols no han crescut, i això que aire fred amb altura, però quan fa tant de vent és molt mal de fer que els nígols puguin agafar embranzida i agafar cos. Això sí, temperatura ben frenada, 22 graus. Res a veure amb els més de 30 que tenien ahir. Un altre punt de la costa nord de Mallorca, ara mateix el Conassa entre Solla i Deià, 21 graus ara mateix, amb un 52% d'humitat. Aquí més a prop de la mà sembla que l'humitat és un poc més elevada, però també se mou i bastant bé la càmera. Igualment a Ciutadella, avui és difícil no trobar una càmera que no se mogui, 22 graus, amb un 45% d'humitat, bufa el vent de mestral. I el darrer punt de contacte, visitant les Pitiuses, per veure qui sí, qualque ningú, una mica més desenvolupat, no plourà. 23 graus ara mateix, amb un 37% d'humitat, és ben baixa. Aquí el vent de mestral, que entra amb una certa component aponentada, no deixa precisament humitats importants. I això sí, la mà, com veus, ben plana, a recer del vent que bufa en direcció oposada, direcció des de terra, en aquest cas. Bé, quina és la situació? Bé, en general ha arribat ben clarament una línia de front que separava dues masses d'aire ben diferents, en colors ben vermellosos. Aquesta massa d'aire més fresc és un canal del Meteosat que capta precisament la temperatura de les masses d'aire, i en colors vermellosos se poden observar les masses d'aire fred, en contrast amb els colors més verdosos, més blavosos, que marquen les masses d'aire tropical o subtropical, com la que teníem encara aquí, en el sector de la Mediterrània Occidental, i que s'ha substituït per aquests colors més vermellosos. Aquesta línia front no era especialment activa, tot i que separa dues masses d'aire de característiques prou diferents, però no se tractava d'un front que mos deixés precipitacions importants. Segurament, en vista diumenge, sí que en podríem veure qualcuna. Això sí, aquesta línia de front ha deixat sorpreses, per dir-ho d'alguna manera, sorpresa entre cometes. Tot allò que pugui ser de sorprenent que faci neu a les muntanyes del nord de la península Ibèrica, sobretot les del Pirineu més oriental, en el cas de Navarra. Ha nevat per damunt dels 1.500 metres a diversos punts del Pirineu. En el Navarrès ho ha fet entre 20 i 40 centímetres. En el Pirineu d'Osca, la nevada a la vessant nord podria arribar en els 60 centímetres. També ha nevat en el Pirineu català i ha arribat la tardor de cop en aquests sectors. Segurament aquí quedaran bastant reduïdes les temperatures, bastant frenades aquestes pròximes jornades. No arribarà tant d'aire fred aquí a Balears, per tant, imatges que serveixin com a anècdota. De tota manera, la notarem a la refrescada. Hi ha un anticicló bastant potent cap a l'Atlàntic, àrees de baixes pressions a l'interior del continent europeu, passadís de vent de component nord marcat, i això durarà tot el cap de setmana. I mentre aquesta situació duri, pujada de temperatura no en tindrem. Pot pujar de manera puntual a qualque punt, a d'altres baixarà un poquet, però en general se mantindran sense canvis destacables. Hem de dir que diumenge, a primera hora del matí, mos passa aquesta altra línia de front, és un front secundari, però que mos deixi algunes precipitacions. Migdia ja serà Mediterrània endins, cap al sud, a tocar el nord d'Àfrica, i per tant s'obriran algunes clarianes.
A curt termini, encara parlam de vent, de molt de vent, avui cap vespre. De fet, aquí tenim el model Harmony de l'Agència Estatal de Meteorologia, que mos marca aquests colors vermellosos, quasi lilosos, en el sector de la Serra de Tramuntana. Això vol dir vent de més de 100 km per hora, se surt de l'escala, és el màxim. Aquí també tenim en el nord d'Eivissa cops que podrien arribar aquest cap vespre en els 80-90 km per hora. I després, a mesura que demà es faci de dia i sobretot a partir de migdia i fins a mitjan cap vespre, vent pràcticament en calma, no en calma però quasi, a Menorca, i quedaria un passadís de vent en el canal d'Eivissa. Punts del ponent de Mallorca, nord d'Eivissa, se notaria encara un poquet aquesta mestralada, que se reforçaria en forma de ponent en vista la nit de dissabte a diumenge, sobretot a Menorca i també a punts del nord de Mallorca, potser no tant a la resta, però se tornaria a superar segurament els 100 km per hora. Per tant, avui cap vespre, encara vent, i això sí, de precipitació ben poca. Podria fer qualque brusca a punts del nord de les illes, però ni tan sols en simbolitzar, perquè la veritat és que la possibilitat d'aquesta ruixada seria ben escassa. Ha baixat la temperatura, mestral destacable també les Pitiuses. Demà dissabte baixa la temperatura, la mínima, perquè ja sabeu que aquesta pròxima d'aquesta nit passada ha estat prou elevada, en algunes bandes ha estat tropical, no n'hi haurà de mínimes tropicals, però de dia ja pensant que no baixaran més les temperatures. Serà un dia molt variable, sense precipitacions, que sí podrien arribar diumenge de matí a primera hora a punts de Menorca, nord de Mallorca, i a mesura que avançàs el dia, circular cap en el sud i arribar també qualque brusca a les Pitiuses. No hi haurà canvis importants en les temperatures, restes de vent, però ja sense cap ventada destacable. Demà a matí encara hi haurà cops de vent de fins a força 6 cap en el nord d'Eivissa, qualque cop de força 7, o fins i tot qualque cop de força 8 mediterrani endins, però en general la previsió per demà és que el temporal a poc afluixi. Això sí, la situació marítima encara serà complicada, amb ones que avui cap vespre podrien superar els 8 metres d'altura màxima, els 5 de significativa, demà segurament no tant. Després, per dir que l'estiu s'ha acabat, o com a mínim que les temperatures altes no puguin tornar, perquè sembla que a partir de mitjan setmana de Bellnou tornarem a tenir temperatures molt semblants a les que teníem fa tan sols dos o tres dies. Per tant, valors entorn de 30 graus serien possibles a partir de dimecres. No acabaria fent el dilluns, encara quedaria qualque nígul a punts del nord de les illes. Dimarts, mateixa situació, però a partir de dimecres, a poc, el temps tornaria a ser pràcticament com ha estat a final d'aquest mes de setembre, ja ha entrat dins el mes d'octubre. Bé, avui per acabar ho farem amb una fotografia de la sortida del sol avui de matí, per recordar que entorn dels equinoxis, tant de la tardor com de la primavera, la durada de la nit i del dia s'igualen entorn de 12 hores. No és precisament el dia de l'equinoxi, sinó, en el cas de la tardor, uns dies passat l'equinoxi. Aquell dia és avui. Aprofitam la sortida del sol per comentar aquesta curiositat astronòmica i per deixar-vos amb algunes de les millors fotografies que m'haureu fet arribar avui. Moltes gràcies a tots aquells que, com sempre, mos feis arribar aquest material. Que vagi bé, passeu bon cap de setmana.